Em diuen David Sánchez i llegiré el Salm 94. Javé, Déu de les venjances. Déu de les venjances, manifesta't. Alça't, jutge de la terra. Dona la paga als orgullosos. Fins quan els malvats, Javé? Fins quan els malvats exultaran? Fins quan xerraran, parlaran amb arrogància, s'enorgulliran tots els qui fan maldat? Esclafen el teu poble, Javé, i afligeixen la teva heretat. Maten la viuda i l'estranger i assassinen els orfes. I diuen, ja no ho veu, i el Déu de Jacob no se n'adona. Adoneu-vos-en, els insensibles entre el poble, i vosaltres insensats, quan tindreu seny? El qui ha plantat l'orella no escoltarà, i el qui ha format l'ull no hi veurà. El qui castiga les nacions no reprendrà, ell, que ensenya el coneixement a l'home. Javé coneix els pensaments de l'home, que ells són vanitat. Feliç l'home que tu castigues ja i l'instrueixes amb la teva llei, per donar-li descans dels dies dolents, fins que sigui cavat un clot per al malvat, perquè Javé no abandonarà el seu poble i no deixarà la seva heretat, perquè el judici tornarà a la justícia, i aniran al seu darrere tots els rectes de cor. Qui s'alçarà per mi contra els malfactors? Qui estarà per mi contra els qui fan maldat? Si Javé no fos el meu ajut, la meva ànima hauria habitat aviat en el silenci. Si dic, el meu peu ha relliscat, la teva misericòrdia, Javé, em sostindrà. En la multitud dels meus pensaments, dins meu, les teves consolacions alegraran la meva ànima. S'avindrà amb tu el tribunal d'iniquitats que estableix l'opressió per decret. S'uneixen contra la vida del just i condemnen la sang innocent, però Javé és la meva fortalesa i el meu Déu, la roca del meu refugi, i farà tornar llur iniquitat sobre ells, i els destruirà en llur maldat. Javé, el nostre Déu, els destruirà.